Saps què m'ha passat avui? Sí, t'ho explico, no t'ho creuràs. He anat amb l'escola a la Biblioteca Museu Víctor Balaguer, que és a Vilanova i la Geltrú, al Garraf. Un edifici molt antic, que té uns frisos molt macos i l'escut de la vila esculpit a la façana. Hem pujat les escales i el primer que hem vist ha estat dues columnes enormes i molt grans. I després unes estàtues. Esclar, he pensat, una d'elles ha de ser l'estàtua d'en Víctor Balaguer. I no crec que sigui la d'aquell bisbe, no, no. I a l'altre costat de la porta hi ha l'estàtua d'un home jove i prim. Més aviat penso que potser el seu bus és aquell senyor amb bigoti i corbata de llaç. Bé, la qüestió és que dins del museu cadascú anava pel seu compte. Així podíem mirar allò que més ens agradava. Jo anava tot xinoxano, visitant les sales, quan he vist un quadre molt bonic que és El drac, d'un pintor que es diu Enric Cristòfol Ricard. És el quadre d'un drac verd, amb uns ulls grans i que tenia la punta de la cua en forma de fletxa i que estava envoltat de dos dimonis. Un d'aquests dimonis ens feia pam i pipa. Era com si estigués dins d'una festa major. I quan estava tan tranquil·lament mirant els ulls del drac i la boca, tota la composició d'aquest quadre que representa el drac de Vilanova, de cop i volta, sense tocar-lo, perquè jo no l'he tocat, el quadre s'ha trencat davant dels meus nassos, t'ho juro! Jo m'he espantat molt, perquè s'ha esmicolat en mil trossos i tots han anat a per a terra. No sabia què fer. Tenia por que pensessin que havia estat jo. M'he posat molt nerviós. I aleshores he tingut una idea. He pensat que el podia arreglar sense que ningú se n'adonés. I dit i fet, aquesta peça cap aquí, aquesta cap allà, aquesta altra encaixa aquí, i així totes. I en un tres i no res, ja l'havia muntat. Uf, menys mal que no m'ha vist ningú. Quin ensurt. Llavors l'he agafat de terra i l'he tornat a penjar a la paret. L'he posat al mateix lloc on era abans d'explotar en mil trossos. I allà he deixat el drac, perquè tot seguit he sortit a córrer cuita. Ara ja saps què m'ha passat. Ves a la Biblioteca Museu Víctor Balaguer de Vilanova i la Geltrú i el veuràs.